La Guerra Civil espanyola va provocar tota mena de víctimes. Morts, ferits, exiliats, fosses, judicis sumaríssims, són part del balanç del conflicte. I Víctimes és el títol de la nova exposició que es pot veure al Memorial Democràtic. Qualsevol guerra genera víctimes, però víctimes no són només els morts. Víctimes ho són també el patrimoni, la cultura, el territori o els refugiats. Per això la nova exposició que des d'avui es pot veure al Memorial Democràtic es diu justament així. El passat, els arxius, l'art, els quadres, les esglésies, no? Tot això en un moment donat queda destruït, ja sigui per les múltiples accions violentes que té la guerra. Els mapes són el fil conductor d'aquesta exposició. A través d'ells es volen mostrar de manera didàctica moltes dades i fets històrics. Van des dels anys anteriors a la guerra, els bombardejos, els ferits, els exiliats, les fosses i fins als últims judicis sumaríssims. Nosaltres volem donar-li aquest valor i que sigui una eina de primer pla, tant per l'explicació de la història com a eina de memòria, que és també un concepte una mica innovador de la cartografia com una eina de memòria. Al mateix Memorial Democràtic s'hi podran veure aquestes fotografies inèdites fetes per l'exèrcit italià per comprovar els efectes dels seus bombardejos. Sota de cadascuna hi ha el retrat i el record de qui els van viure. I sense nom i cognom no hi ha memòria. Darrere d'un bombardeig hi ha víctimes concretes que tenen un sentiment, una mirada. Cada una d'elles té una explicació diferent, la seva pròpia manera d'haver patit el bombardeig. Una mirada íntima que contrasta amb la mirada freda de l'objectiu militar.